benvinguts de nou a SuperSà, un espai sobre alimentació saludable. Ara que tenim l'estiu a tocar, avui us volíem parlar de verdures i hortalisses, especialment aquelles que es poden consumir crues, perquè amb aquestes en podem fer gazpachos, en podem fer amanides i altres plats. No és així, Maria? Sí, hola, què tal? Avui parlarem de les verdures i hortalisses, una miqueta, direm una mica les propietats que tenen en general, que són molt, molt bones per la salut, i després farem una mica uns exemples de plat, com fer algunes amanides, etc. I ara que ve una mica l'estiu, que apeteix així fresquet i cru, que té molts beneficis. Molt bé. La primera pregunta és pràcticament evident. Quins beneficis té consumir o menjar productes vegetals crus? De fet, les verdures i les hortalisses les hauríem d'afegir cada dia, ¿vale? Tenen molts beneficis, sobretot tenen moltes vitamines, molts minerals, tenen molta fibra, ¿vale? D'això que millora el trànsit intestinal, tenen fitoquímics que fan, bueno, prevenen l'envelliment i sobretot prevenen de certs càncers, ¿vale? Per tant, és important afegir aquest tipus de verdures i hortalisses al nostre dia a dia, i si pot ser dinar i sopar, millor. Sempre que l'afegim cru, els beneficis seran més elevats, perquè amb la calor moltes vegades s'eliminen o se perden aquestes vitamines, per tant, afegir-ho cru seria una molt bona manera. Per exemple, si les distribuïm en colors, vale, veurem que algunes predominen més un benefici que un altre. Per exemple, les que són de color vermell, vale, doncs tomàquets, el pebrot vermell o la pastanaga, són rics en vitamina C i són antiinflamatoris. Després tenim les que són de color verd, ¿vale?, que són més digestives i predomina, a part de vitamines, antioxidants com potassi, magnesi, també té la luteïna, que és un antioxidant molt potent, ¿vale? Per tant, és interessant prendre-les en forma cru o com a molt en forma de vapor, per no perdre aquestes propietats. També tenim les de color blanc, ¿vale?, que serien, pues, l'all, la ceba, com per exemple aquestes que tenim aquí, que tindrien uns fitoquímics molt potents, ¿vale?, que serien anticàncer. I són importants afegir-los també cada dia o cada setmana, mínim. També tindríem les de color més lila, com per exemple l'albergínia, etc. Prevenen molt l'envelliment, certs càncers, ¿vale?, tenen molt, molt poder antioxidant. Per tant, veig que és interessant barrejar tots els colors, perquè cada un d'ells té una propietat. És molt important que el plat tingui molts colors, perquè així aportes una mica de tot, i llavors aquest plat és supercomplet, que és l'important. Molt bé, doncs anem a veure alguns exemples. Vinga. Bé, Maria, tenim tomàquet Monterrosa, albocat i mozzarella. Amb això podem fer un entrant super sa, no? Sí. Ara farem un platet super ràpid i super bo, que a mi m'encanta, on ficarem una mica de tomàquet. Llavors, agafarem una mica de mozzarella. Vale, podem agafar amb... També li afegirem una miqueta d'advocat, que queda superbo, aquesta combinació queda superbona. L'advocat porta uns greixos molt beneficiosos, no? Sí, l'advocat és una fruita, però no té res a veure amb les altres fruites, perquè la composició no té res a veure. Llavors, la composició que té és de greixos molt saludables, que seria com fruits secs, oli d'oliva, ¿vale?, estaria per aquí. Llavors podem afegir-ho on vulguem. I també podem decorar-li amb una mica de rúcula i canonges per damunt, que queda molt bo. I llavors, un cop, aquí les quantitats cadascú les que vulgui, i podem amanir una mica amb oli, vinagre de poma, una mica d'espècies. La segona amanida veig que va de verds, perquè tenim escarola, endívia, fulla de roure i enciam trocadero, no? I a més la tonyina. Sí, farem una combinació d'enciams, on hi ficarem tonyina, fruits secs, bueno, ho anem veient, ¿vale? Agafem una miqueta... quedi ben verda. Llavors agafaríem una mica les endívies, on podríem col·locar dins de la endívia la tonyina, que queda molt bona la combinació. Podem tirar també una mica de fruits secs, que queda molt, molt bo, a part els beneficis dels fruits secs. I una mica de cibulet, que el farà més aromàtic, no? Exacte. I podem amanir amb una miqueta d'oli d'oliva verge extra.
Bé, doncs Maria, ara podem fer una amanida més fresca perquè incorporem, veig, fruites, no? Tenim la mateixa base d'enciams, sí, però incorporem la fruita, no? Sí, anem a fer una amanideta variada i amb la fruiteta i bueno, més vitamines i més minerals i més antioxidant tot. Anem a ficar una miqueta d'enciams també, podem tirar també una mica de pebrot vermell, vale? Que té més vitamina C, com hem comentat abans. Podem tirar-hi també fruits secs, vale? Per donar-li un plus de beneficis. També afegirem formatge feta, vale? Però pot ser un altre formatge. Però amb aquest queda molt bo. I ara vindrien les fruitetes. I un toc de meló, no? I una miqueta de meló, que també quedarà més fresquet. Completa, no? Completa i molt fàcil de fer, és que són 3 minuts, hem tardat. Molt bé, doncs esperem que us animeu a fer-ho a casa i per part nostra res més, no, Maria? Ens veiem al pròxim programa i espero que ho proveu tots a casa. Gràcies i fins la propera. Adeu!